Josep, estem a Santa Bàrbara, comarca del Montsià, estem aquí molt a prop del Delta de l'Ebre. Tu ets tercera generació. Sí. 1953 l'avi, el Pepito, funda Indústries Ralda. Sí. El pare, el José Miguel, continua el llegat de l'avi i tu estàs ara portant la gerència d'aquest negoci. Quan parlem d'Indústries Ralda parlem de garrofes, parlem de garrofers, parlem d'un producte que és històric, és mediterrani pur i dur. I què feu? Quantes coses feu a partir del producte de la garrofa? Moltes coses, no? Sí, nosaltres rebem les garrofes dels agricultors de la nostra zona i a part comprem a cooperatives i altres intermediaris que ja no estan dins de la nostra zona però que copien producte i nosaltres el podem rebre aquí. Des d'Alacant fins a Tarragona, no? Sí, sí. I aquí el transformem industrialment. Comprem les garrofes, les trenquem, separem la pulpa de la llavor i venem la llavor a la indústria que després fabrica la goma de garrofí, que és un espessant alimentari, i el que és la resta de la pulpa de la garrofa, que la venem per a alimentació animal, principalment per a animals de companyia. Escolta'm, estem aquí a Indústries Ralda, jo estic sentint, en el vídeo no es podrà percebre, però estic sentint una olor, el vídeo encara no dona olors, ja algun dia ho farà, però estic sentint una olor especial, que és l'olor de la garrofa, no? Sí. Com la definiries aquesta olor? Quina característica té? Una olor dolça, molt apetent, tant per a les persones com per als animals, i que és part de la nostra vida, del nostre negoci. Aquesta olor l'has sentit sempre tu, no? Sí, sí, si passo... La tens allò... Si arribo i no sento olor de garrofa, malament. Alguna cosa està passant, no? Sí, algo passa. Escolta, treballeu essencialment, per un costat hi ha un trossejador de garrofa, sempre parlem d'alimentació animal i el gran gruix de negoci és cada cop més els animals de companyia, no? Sí, perquè és un mercat de valor afegit que pots vendre a millor preu, el client valora més el producte i al final és el que intentes revaloritzar el teu producte el màxim possible. Per tant, treballeu des d'aquí per empreses d'alimentació animal, empreses internacionals, espanyoles, etc. Espanya, Bèlgica, Holanda, Alemanya, una mica tot el que és Europa. Quanta producció, si parléssim de quilos, de tonelada, de tones? Unes 5.000 tonelades. 5.000 tonelades anuals. Sí. És molt llarg el procés, és molt complex el procés d'agafar el producte de l'arbre, del garrofer, i extreure tot plegat fins al producte final? Bueno, no és un procés molt llarg, però sí que té les seues fases, sí, no? Les seues fases. Quantes diries que hi ha? Pues des de l'acopio, la recepció, l'acopio, la preneteja, la neteja, el que és els molins, la separació i ja l'envasat final. Sí. Molt bé. Escolta'm, parlem també del comerç de matèries primeres d'alimentació animal, no? Sí. Per tant, són com dos grans àrees, dos grans divisions. Una altra rama del negoci que ja va començar el meu avi en el seu moment al començar l'empresa. Ell tenia un camió petit i es dedicava en aquella època que apenas hi havia camions a comprar la part d'Aragó o inclús a pagesos. Anava ella amb el camió, sí. al volant, l'avi, pum, viatjant per tot arreu, no? Sí, comprant i després repartint. Això ha anat canviant i avui en dia es fa tot en tràilers i va tot directament a fàbriques de pinso. Igual cereal, que subproductes, que arròs, proteïnes, tot el que entra als pinsos. Competència en teniu molta? Sou líders? Com esteu en el mercat posicionats ara mateix, Josep? No, estem ben posicionats. Sou líders en aquest sector, no? Líders, sí, dels que estem exportant a nivell d'Espanya. Som potser 3 empreses, 4 les principals exportadores cap a fora. Països principals, m'has dit algun, però digue'm una mica a quin àmbit esteu. Àmbit principalment europeu, des de França, Bèlgica, Holanda, Alemanya, Itàlia, República Txeca, Hongria, tota Europa. El somni d'Indústries Ralda, és a dir, tercera generació, l'avi ho funda, el pare continua, tu ho portes a gerència ara mateix. Quin és el teu repte, el repte de futur de les Indústries Ralda? El repte és seguir l'expansió del negoci, intentar fer productes encara amb més valor afegit, diferenciar encara més la marca
i intentar pues, ser líders del sector. Parlant de líder, l'ajut líder, important, no? Sí, molt N'heu tingut important, un, sí. o n'heu tingut dos, em sembla, Sí, històricament. un fa més anys, quan jo És encara una no empenta, estava a no?, l'empresa. per seguir, sí, no? Sí, claro, és un suport molt important per a les empreses com la nostra, que estem al sector agroalimentari i que ens permet pues, tirar endavant estratègies noves i línies de negoci. Serveix per comprar una maquinària determinada, Sí, per sí. ampliar una nau, per tot això, no? Sí, sí, sí. T'apoyen en tot el que poden. Quanta gent teniu treballant? Som 6 ara mateix. 6. Molt bé, molt bé. Doncs llarga vida a Indústries Ralda. Moltes gràcies.